Sí, d'acord, sí. Molt bé, doncs, bon dia a tothom. Si us sembla, doncs anem començant, tot i que ja us comentaré, tenim alguna incidència. Soc en Josep Ferrer, encarregat d'organitzar aquest acte en nom del Consell de la República. I a la presentació volia començar amb els agraïments, en primer lloc a l'Escola d'Enginyeria de Vilanova per haver-nos acollit i en un lloc tan maco i amb tants serveis a la nostra disposició. Immediatament li passaré la paraula amb el subdirector Lluís Monjo, que ens ha ajudat moltíssim a poder organitzar aquesta sessió de debat. En segon lloc, agraïments naturalment als ponents. Sílvia Fortuny, que ens parlarà sobre una pinzellada històrica, però que em diu està amb un tren aturat. No sabem exactament quin és el motiu, però per tant alterarem una mica l'ordre i en comptes de començar ella doncs ho farem al revés. Quan ella arribi podrà fer aquesta intervenció. Després en Manel Larrosa, que li corresponia a la segona ponència, just abans d'un petit descans, i a continuació estava previst la intervenció d'Anela Saborit i d'en Santiago Montero. L'Anela Saborit té un virus intestinal d'aquesta nit i per tant aquesta vegada no és qüestió de Renfe, sinó que és qüestió d'un virus i per tant al final la taula de ponents ha quedat una mica reestructurada. També volem agrair molt a les plataformes que, tot i que va ser algunes gestions ja una mica de darrera hora, però tenim aquí en Adrià Ramírez de la PTP, de la promoció del transport públic, que aquest sí que ha vingut en tren i ha pogut arribar amb absoluta normalitat, i també Dignitat a les Vies, que també, tot i haver-los avisat massa tard, finalment tenim aquí a l'Anna Gómez i a l'Òscar Rovira, que han pogut venir. Moltes gràcies.
En tren també, molt bé. Gràcies per la vostra assistència. Per tant, fets els agraïments, quins són els objectius d'això? L'objectiu de la sessió d'avui és un objectiu més aviat tècnico-acadèmic d'anàlisis i propostes. S'emmarca amb una activitat del Consell que és promoure anàlisis i propostes sobre sectors que considerem vitals per al país. I per tant, anirem fent un cicle. Avui ens estrenem amb l'anàlisis i propostes sobre ferrocarrils, quins ferrocarrils necessitem. Ja us preanuncio que això tindrà la seva continuïtat. El 30 de maig parlarem d'energia a la UPC de Manresa i el 13 de juny parlarem d'alimentació a la UPC de Castelldefels. Per tant, abans de l'estiu farem aquest primer cicle, ferrocarrils, energia, alimentació. Estem preparant un segon cicle per la tardor amb habitatge, aigua, etc. Són jornades d'un caràcter més que de mobilització o d'assistència massiva, més d'intercanvi d'opinions entre experts i entitats, perquè des del Consell ens satisfà veure que quan vols aprofundir en algun d'aquests temes, al país hi ha molts experts i moltes entitats que ja ho han fet i, per tant, que tenen fets, anàlisis i propostes força interessants. Per tant, la feina del Consell és simplement fer de facilitadors per tal que aquestes persones puguin expressar-ho i puguin intercanviar opinions. Per tant, no pretenem inventar ni aportar la nostra pròpia opinió, sinó més aviat fomentar que la gent que ja hi ha pensat, les entitats que ja han treballat el tema, tinguin la possibilitat d'expressar-les en públic i d'intercanviar opinions. Aquest és el nostre objectiu i l'anirem desenvolupant al llarg d'aquesta manera. És per això que també no està previst, tot i que són actes oberts, no està previst assistències massives perquè la nostra voluntat no és tant la mobilització com l'intercanvi de posicions tècniques sobre el tema. Per tant, en particular, ja ho dic també per endavant, no puc negar que la posició del Consell és que molts d'aquests temes, si no és en una situació de la independència de Catalunya, no tindrem ni els recursos ni les competències per aplicar-ho. Però aquesta opinió no té per què ser compartida pels assistents ni pels ponents, sinó que ens volem centrar en quines són les necessitats, quines són les conveniències, els terminis, etc., evitant entrar en aquest altre debat que tindrà altres marcs on poder-lo desenvolupar. Per tant, la sessió d'avui el centrem en quines són les necessitats dels ferrocarrils i també ho farem amb les altres sessions que fem i altres llocs hi haurà ocasió per debatre en quines condicions polítiques això és realitzable, però no pas en aquestes sessions que, insisteixo, tenen un caràcter més aviat tècnic. Tot i que això és difícil de transmetre i lamentem que alguns dels convidats han manifestat interès, però la possibilitat que això derivés cap a un debat de caràcter polític els ha fet que s'excusessin i malgrat la insistència que hem fet en què procuraríem no entrar en aquest tipus de consideracions. Però vaja, en aquest cas jo crec que aquí, torno a dir al començament, tenim persones i entitats prou significatives com perquè, sens dubte, el debat d'avui serà molt profitós. Bé, sense més preàmbuls, li passo la paraula a en Lluís Monjo, subdirector d'aquesta escola, i que és la persona que ens ha donat totes les facilitats perquè puguem fer aquesta sessió de reflexió. Endavant, Lluís. Bé, moltes gràcies per ser aquí, tots vosaltres. En primer lloc, donar-vos la benvinguda en nom de la direcció de l'escola. Ens agrada ser casa per a aquest tipus
de debats, i més si són de caràcter tècnic, i més amb un tema com el ferrocarril, un tema amb el que l'escola, com ara us ensenyaré breument amb una petita presentació, creiem que som el pal de paller de part de la formació ferroviària que es fa ara mateix a Catalunya. No només en aquesta casa, la UPC, sinó també la ciutat de Vilanova en si, perquè a part de nosaltres, que ara us explicaré l'oferta que tenim, també tenim l'Institut Francesc Xavier i Lluc i Rafecas que fan el cicle formatiu de grau mitjà en manteniment ferroviari. Únic a tot Catalunya i que l'any que ve sí que està previst que s'exporti tant a un institut a Nou Barris a Barcelona com a la ciutat de Mataró. Perdó? Ciutat de Mataró, Barcelona i Mataró, a més de Vilanova. Hi ha un pla per fer-ho per tot Catalunya, ja veurem on arriba, però en tot cas l'any que ve sí que està previst que comencem per aquí. Llavors, jo el que us volia, aprofitant aquests 5 minutets, us vaig a fer una reflexió de, ja no pensant en la infraestructura, sinó pensant en la formació, que és l'àmbit amb el que nosaltres ens movem. I la pregunta que us faig és, si ens agrada el ferrocarril, què estudiem? Què li diem a un noi de 17 anys o una noia de 17 anys, perquè fan falta noies, que li agradi el ferrocarril? Què estudia? Quines són les opcions que té? Doncs bé, com que és una molt bona pregunta, m'ho dic a mi mateix, és molt bona pregunta, vam fer una reflexió des d'aquí de l'escola, portem temps treballant amb això. I la pregunta que ens vam fer és, si jo vull estudiar qualsevol tema relacionat amb nàutica, quines opcions tinc? Les que veieu. Tinc una facultat de nàutica que em permet estudiar sistemes i tecnologia naval, nàutica i transport marítim o tecnologies marines. Fantàstic. Si jo vull estudiar automoció, doncs tinc un grau en enginyeria d'automoció a la UPC a Manresa. Perfecte. Si jo vull estudiar qualsevol tema relacionat amb aeronàutica o aeroespacial, fixeu-vos tot el que tinc. Sistemes aeroespacials, satèl·lits, tecnologies aeroespacials, vehicles aeroespacials. I el ferrocarril? On és el ferrocarril? No hi és. Bueno, algú em podria dir, home, no siguis així. Hi ha una facultat de camins, una escola de camins, que té un grau en enginyeria civil on 2/3 d'assignatura estan dedicats al ferrocarril. I amb un màster, el de camins, hi ha una assignatura de gestió de línies d'alta velocitat i al màster de mobilitat urbana hi ha una assignatura de ferrocarrils. Estem parlant en total de 90 hores. 90 hores de formació en 6 anys. Vam pensar que això no podia ser. I fa temps que estem treballant amb això. Amb l'àmbit dels màsters sí que és cert que hi ha una mica més de ventall de possibilitats. Tenim el màster de sistemes ferroviaris i tracció elèctrica, que avui estan fent classe aquí a la segona planta. Tenim el màster de sistemes ferroviaris de Comillas i tenim una oferta de la UNED que també ens dona formació en l'àmbit ferroviari, però tot a nivell de màster. I un detall molt important, el màster tant de la UPC com el de Comillas són privats. El de la UPC val 10.000 euros a l'any i el de Comillas en val 24.000. Per tant, no és una formació que estigui a preu públic ni disponible a tothom. Llavors, amb un procés intern de la pròpia UPC i d'aquesta escola en particular, que ja fa 16 anys que fem el màster de sistemes ferroviaris, vam pensar que potser era el moment, una vegada més, ja veureu per què us dic, d'intentar tenir el primer grau que tractés els sistemes ferroviaris amb el seu conjunt aquí a l'escola. No estic parlant d'un grau que faci la competència a camins, ni molt menys. La nostra obsessió és que el tren és molt més que la via i la plataforma de la via i, per tant, és necessari que algú en algun moment parli de material rodant,
parli de gestió i explotació, parli de telecomunicacions, parli d'electrificació, parli de ciberseguretat i digitalització, i de manteniment i prevenció de riscos. Això és el que se nos va ficar al cap i després d'un llarg procés de verificació amb els organismes estatals i d'intervenció de consellers, rectors, als quals se'ls ha d'agrair a tot això, vam aconseguir el primer grau en enginyeria elèctrica i sistemes ferroviaris. I fixeu-vos que és enginyeria elèctrica i sistemes ferroviaris. I no és un motiu menor, és un motiu important perquè l'enginyeria elèctrica té unes atribucions professionals molt àmplies que la resta d'enginyeries, a excepció de la industrial, evidentment, però és un altre camí, ens dona la possibilitat de signar projectes. I, per tant, dintre de l'àmbit industrial, de les enginyeries, el que eren abans les tècniques, l'elèctrica és la que ens anava millor per parlar justament d'electrificació, transició energètica i de transport elèctric, perquè al final, quan parlem de vehicle elèctric, no només parlem de cotxes, sinó que parlem, per mi, el vehicle elèctric per excel·lència és el tren. D'acord? Bé, i això per què se'ns va ficar al cap tot això? El coneixeu, amb aquest home? Gomà i Ferran. Gomà i Ferran, el 1881, inaugura la companyia dels ferrocarrils de Valls, Vilanova, Barcelona. En aquesta escola, en aquesta sala d'actes, està amb els terrenys dedicats al ferrocarril que va reservar Gomà i Ferran el 1878, quan va fundar la seva companyia de ferrocarrils. El túnel que ara està en reparació de Sitges a Garraf és el que va construir els empleats de Gomà i Ferran en aquella època. I bé, i per què us deia que és una reivindicació gairebé històrica la del grau ferroviari aquí a la UPC de Vilanova i per què ens fa feliç ara poder dir que ja portem 2 anys? Doncs bé, perquè la precursora d'aquesta escola data del 1881, l'any que el tren arriba aquí a Vilanova, i que el 1901 es transforma en l'Escola Superior d'Indústries de Vilanova. I només us fico en aquest breu fragment, i amb això acabaré, que és que fixeu-vos que ja el 1913 el director de l'escola, ho he marcat amb groc, exposava l'imminent projecte d'una escola de maquinistes de ferrocarrils. El 1918 ja s'insistia per uns estudis especials de ferrocarrils orientats als pèrits mecànics. El 1924 es continua demanant l'especialitat de mecànic ferroviari i el 1930 es publicava la demanda d'oferir ensenyaments elementals i superiors per a l'obtenció del títol de tècnic ferroviari. Per tant, no és una cosa que la direcció d'aquesta escola actual, de la qual formo part, diguéssim, no, és que volem la... No, és que és una reivindicació que portem 100 anys fent i ens ha costat 100 anys aconseguir. Ara ho hem aconseguit. Tenim el primer grau, com us dic, el 2024 comença la primera promoció, tenim 24 estudiants, per tant no solucionarem el país de moment amb 24 estudiants, però per alguna cosa comencem. D'aquí 2 anys tindrem, per tant, els primers titulats amb enginyeria elèctrica i sistemes ferroviaris i que, a més, no és casual tot això, perquè com us dic, estem en terreny ferroviari i la imatge aquesta aèria de la zona a la que ocupem, fixeu-vos que la UPC està al costat del millor museu del món, del museu més maco del món, la Casa dels Trens, i dels tallers de la Renfe, que com sabeu són uns dels 3 tallers més importants de Renfe a Espanya, Vilanova, Villaverde i Valladolid, on es fan els desmuntatges de mitja vida dels trens i les reparacions de gran calatge. Per tant, estem en un entorn que crec que afavoreix això i des de l'escola intentem tirar endavant amb aquest projecte, que lliga molt amb el que es debatrà a continuació. Per tant, moltes gràcies per ser-hi i moltes gràcies per invitar-nos. No, gràcies. Gràcies a l'escola
gràcies a l'equip directiu, gràcies a tu en particular, Lluís Monjo, perquè esteu fent una feina absolutament necessària, que és recuperar o revifar els treballs de docència sobre el tema de ferrocarrils. Per tant, crec que hem encertat de triar aquest lloc per fer aquesta jornada i esperem que tingui molt d'èxit, teniu molt d'èxit amb la promoció d'aquests estudis de grau i de màster, i a més ara ens acabem d'enterar que en aquest precís moment s'estan fent classes de màster de ferrocarrils en aquest mateix edifici. Moltes gràcies, Lluís. Molt bé, doncs ara deixarem una cadira per la Sílvia quan arribi i alterem l'ordre. No sé si veig que en David volia fer un comentari. Gràcies. No, això està així perquè està així. Però Catalunya té competències, la Universitat a Catalunya té competències perquè això s'hagués enfocat d'una altra manera o no? Ho pregunto perquè no sé a nivell universitari com van les competències aquestes. Contestes tu mateix? Podria contestar jo, però més val que ho facis tu. Nosaltres fem la proposta internament a la universitat l'aprova, ens dona suport totalment, el govern de la Generalitat anterior, el de Pere Aragonès, dona suport a la proposta. On ens topem amb els problemes és a Madrid, justament. És quan demanem la verificació, la reverificació en aquest cas del títol, és quan tot el pes de l'administració central o dels revisors que designa Madrid per revisar el nostre procés de sol·licitud del títol és on no es posen tots els problemes del món. Vull dir, sí que tenim competències, però al final el títol depèn de l'aprovació de Madrid. Una reivindicació tradicional de les universitats catalanes és poder fer graus de només 3 anys per tal de fer-los més fàcils i més assequibles, i aquest és un dels vetos que arriben des de Madrid. Fins i tot amb l'última llei no ens en vàrem sortir d'autoritzar els graus de 3 anys i estem obligats a fer-los de 4, el qual és un inconvenient afegit per poder fer graus especialistes. Però a Madrid tampoc n'hi ha de més estudis. No. No ho fan ni ens ho deixen fer. Molt bé. Si no hi ha més comentaris, doncs agraïm a en Lluís la seva presència i, com deia, guardem l'espai per la Sílvia quan arribi i, per tant, alterem l'ordre i li passo la paraula a en Manel Arrosa perquè faci la seva presentació. Endavant, Manel. Quanta estona tenim? Doncs, degut a les vicissituds, tot el minutatge queda molt més laxa del que havíem previst. Per tant, anem per feina. T'avisaré quan portis 3/4 d'hora o una cosa així, però en aquests moments l'horari que havíem previst l'hem de reorganitzar i, per tant, podràs allargar-te una mica més del que havíem previst. Cap problema. Jo seré una presentació molt territorial, és a dir, el ferrocarril té moltes dimensions, però la mirada que jo faré de formació professional serà territorial. Per tant, aquestes bases d'aquest pla és una mirada territorial i aquest plano és un plano de la Mancomunitat de l'any 19, per tant de fa més de 100 anys, que plantejava unes extensions ferroviàries considerables a escala de Catalunya. Llavors, el problema que tenim nosaltres és a què aspirem. És a dir, aspirem a que les rodalies funcionin només o què passa, no? De vegades es sol dir que Barcelona va fer grans salts amb les exposicions internacionals, amb les Olimpiades. Bueno, això pot ser el cas de Barcelona, però a escala catalana els grans salts del país van ser, per exemple, els ferrocarrils del 19, les carreteres que van fer les diputacions, el propi canal d'Urgell,
l'electrificació, que també va tenir una incidència ferroviària amb els ferrocarrils de Pearson, per exemple, al Vallès, i direcció Llobregat-Anoia, però també en els últims 50 anys l'autopista, l'AP7. És a dir, que l'AP7 no entendríem Catalunya sense l'AP7, que és la columna vertebral del país a partir del qual en neixen altres braços, altres extremitats, que són la resta de les autopistes. Per tant, el model del ferrocarril és bàsic en aquests moments en la configuració de la Catalunya del futur. Per això val la pena considerar uns quants conceptes. Normalment parlem de ferrocarrils, però també d'autopistes i autovies, com d'infraestructures. El concepte d'infraestructura és molt adequat quan parlem de canonades elèctriques, de gas, d'aigua, de telecomunicacions, però en canvi no en diríem infraestructures a les parets i els sostres de les cases, perquè això en diríem estructures. I aquesta seria la realitat. Els ferrocarrils i la xarxa viària estructuren el territori de la mateixa manera que dintre una ciutat els carrers estructuren la ciutat. Per tant, la mirada que hem de fer és d'entendre que el territori l'estructurem a través d'aquestes xarxes. El mapa de l'esquerra són infraestructures elèctriques al voltant de Barcelona, ja veiem que és un caos, que no estructura res, i en canvi a la banda dreta la xarxa viària estructura aquest conjunt de ciutat. Per tant, la mentalitat de vegades de les infraestructures com a simples canonades que porten fluxes de gent és una mirada incompleta. Per tant, diguem-ne, aquesta dualitat entre estructura i infraestructura l'hem de tenir en compte perquè realment el que estem fent és construint l'estructura del país. I per tant, si aspirem a un país diferent, un país avançat, les estructures, en aquest cas viàries i ferroviàries, són essencials. Són essencials perquè les viàries les tenim molt completes i en canvi les ferroviàries les tenim molt incompletes. Aquesta gràfica de l'esquerra assenyala les dotacions de xarxa viària i ferroviària a escala de diversos països europeus i també ens posa Catalunya. Ja es veu que en la vertical és l'índex d'autopistes, per tant estem baixos, i en l'horitzontal és l'índex d'autopistes i estem alts. Per tant, diguem-ne, ens correspondria créixer en la vertical i fins i tot estem per sota la mitjana espanyola. I això es mesura a través d'un índex, que ara no hi entrarem, però que permet comparar països de diferent grau de població i països de diferent superfície. Aquesta és la gràcia. És a dir, perquè evidentment entre Sòria i Madrid, que seria la província més despoblada i la província més poblada, no podem dir que hi ha d'haver el mateix nombre de ferrocarrils ni de carreteres per habitant ni per superfície. I hi ha una llei que es compleix a tots els països civilitzats que tenen xarxes ja madures que ens explica que aquestes dotacions es poden complir i per tant que hi ha un índex compartit. De la mateixa manera que quan parlem d'escoles o d'hospitals parlem d'escoles o de llits o d'aules per 1.000 habitants. Aquí hem de tenir en compte el factor superficial. Però és possible parlar-ne i objectivar la dada. I si objectivem la dada, Catalunya està baixa, molt baixa en ferrocarril i prou alta en xarxa bàsica vial. De vegades també parlem de les xarxes de ferroviàries dient que hem fet molta atenció a l'alta velocitat i en canvi n'hem fet poc a les rodalies. I és veritat, perquè les rodalies tenen molts passatgers i l'alta velocitat en té molts menys. Però si comparem no el nombre de viatgers que pugen al tren o que es mouen a l'estació, sinó aquestes persones assegudes en el comboi i, per tant, comptant els quilòmetres que fan, doncs ens resulta que les xifres a sobre, no val la pena entrar en detall, ens mostren que hi ha un cert empat entre els viatgers quilòmetre que es fan amb llarga distància, els viatgers quilòmetre que es fan amb mitjana distància i els viatgers quilòmetre que es fan amb rodalies. Encara que en la gràfica de baix podem veure 4 ciutadans que fan 4 recorreguts curts, a nivell intermig veiem 2 ciutadans que fan un recorregut mitjà i a dalt de tot veiem un ciutadà que recorre un de llarg. Però exactament és el mateix servei. Per tant, de vegades hem de tenir en compte que és un element jeràrquic, però que no podem dir només hem d'atendre la rodalia, sinó que hem de tenir una visió conjunta de tot el sistema perquè realment es tendeix a un equilibri bastant més gros, bastant més empatat en termes de viatgers quilòmetres que si parlem
de viatgers i prou que els comptaríem a les estacions. El polític pot ser sensible, a millor, al factor rodalies, no? És molta gent que es mou a les estacions, però el servei realment té una altra dimensió. Un altre element que és de debat és que de vegades confonem els serveis. I, per exemple, aquest és un mapa de Barcelona amb diferents esquemes possibles de que seria de duplicar la línia de ferrocarrils de la Generalitat que entra al Vallès, que després ja veurem, per diferents llocs. Però és curiós com els estudis de la Generalitat diuen quan arriba aquest servei que és regional, el converteixo en metro dintre Barcelona. Això és un greu error. És a dir, els serveis de rodalies que fem servir de Renfe doncs hi ha 2 o 3 parades màxim, travessen la ciutat i ho travessen passant. En canvi, amb altres serveis que depenen nostres, com són ferrocarrils de la Generalitat, doncs ens dediquem a convertir aquest ferrocarril en metro, que és el que estem fent ara amb la prolongació de la L8, la línia del Baix Llobregat a Anoia, quan entra a Barcelona, ara el passejarem fent aturades. Per tant, diguem-ne, aquesta mentalitat de jerarquia l'hem de tenir en compte. Més dades. Aquests 2 plànols, el de l'esquerra, ens assenyala els 2 grans pols de llarga distància, que són els 2 cercles vermells. I els cercles blaus a la dreta ens assenyala els grans pols de la mitjana distància. Els 2 grans pols de la llarga distància són Madrid-Barcelona, més Madrid que Barcelona, ja es veu amb la dimensió del cercle interior, però els grans pols de la mitjana distància són Madrid i les Castelles, és a dir, un radi enorme, Catalunya, que té una base històrica per fer-ho, però també s'hi ha afegit, sobretot, la façana atlàntica de Galícia, que té uns serveis de mitjana distància molt impressionants. I què ens diuen les xifres? Les xifres ens diuen que en els darrers 20 anys hem perdut la batalla quan érem líders a Espanya en la suma de mitjana distància i llarga distància. No ens n'hem assabentat. Ningú s'hi ha queixat, però Madrid ens ha rebasat. Aquest liderat, no solament exercint llarga distància, per això es va crear l'Espanya radial, sinó fent servir aquesta Espanya radial per la mitjana distància. Avui dia pots anar a 16 estacions a les Castelles, amb viatges de mitjana distància, per tant, viatges també subvencionats com les rodalies, i per tant, doncs, pots anar a Valladolid amb una horeta de temps, fins al punt que no solament Madrid atrau cap endintre, sinó que ja comença a ser interessant viure i treballar a Valladolid. Per tant, diguem-ne, en 20 anys s'ha trastocat completament un liderat històric que tenia Catalunya, que era fruit d'una malla de poblacions del conjunt del país que donaven base a aquesta mitjana distància i després teníem, evidentment, alguns serveis de llarga distància, però en la suma érem líders i hem deixat de ser-ho sense ni saber-ho. Madrid exerceix, per exemple, aquesta mitjana distància amb alta velocitat fins al punt que el 100% dels viatges Madrid-Toledo ja es fan amb alta velocitat. En canvi, nosaltres ens continuem movent amb uns serveis regionals molt antiquats, molt lents i, per tant, diguem-ne, molt irreconeixibles que no s'han modernitzat amb respecte al que ha succeït al centre peninsular. No solament hem perdut pistonada en termes de mitjana distància, sinó que també l'hem perdut amb rodalies. Si l'índex 100 de l'any 96 comparàvem, empatats tots el valor 100 de percentatge, els diferents serveis de metro en blau, de Renfe Rodalies en vermell, de ferrocarrils de la Generalitat en groc i d'autobús amb dades que s'inicien més tard, el que veiem és que la Renfe ha perdut, és a dir, les rodalies han perdut presència en respecte al que havien sigut anteriorment i que han crescut més els autobusos, si posem els autobusos amb origen 100 al 96, els autobusos han crescut més que la Renfe. Per tant, diguem-ne, estem en una davallada d'estructuració ferroviària absolutament espectacular. Si ho mirem en termes d'inversió ja ho sabem, és a dir, les inversions a l'esquerra, carbassa, són les pressupostades, les blau les executades i veiem com anem pel borràs. I si ho veiem, això en percentatges de cada pressupost de Catalunya. La gràfica de l'esquerra compara les inversions fetes des dels anys 90 fins als anys 20 i pico a Madrid cada any amb línia blava,
a Barcelona amb línia rosada i a Catalunya amb línia groga. Bàsicament, les inversions a Catalunya han sigut molt barcelonines, excepte alguns punts en què l'alta velocitat arribava a Tarragona, però sempre la inversió a Madrid, que és dimensió d'una província, està molt per damunt de les 4 províncies catalanes o de la província de Barcelona. Per tant, diguem-ne, la manca d'equitat en les inversions és espectacular. Això seria denunciable, sobretot si som capaços de defensar-nos i plantejar-ho. Si no solament parlem de ferrocarril, sinó que parlem d'inversió de l'Estat en termes d'autopistes, doncs aquí ens les hem pagades bàsicament en peatge, quan el conjunt de les Espanyes s'han fet lliures i, per tant, diguem-ne, pagant el conjunt dels espanyols. Catalunya estaria amb un índex de 0,8, quan resulta que el màxim podria ser Cantàbria, un índex de 4, però Madrid estaria un índex de 2 i pico. Per tant, diguem-ne, la desproporció de les inversions a l'Estat és enorme, la qual cosa, dites aquestes inversions i les anteriors, ens legitima per demanar una inversió equitativa que un estat correcte i decent hauria de fer. Per tant, tenim molta raó econòmica per plantejar projectes de futur amb una certa ambició, cosa que no fem. Quin model hem de seguir? Bé, en primer lloc hem de parlar de la integració de tota la xarxa a ample europeu, perquè és un desgavell que en aquests moments, de Cambrils cap avall, cap a València, és ample internacional i ens quedem empaquetats amb ample ibèric, quan resulta que França, evidentment, és ample europeu. I en molts llocs d'Espanya ja s'està fent la transformació de l'ample ibèric a l'ample europeu. El 80% de les travesses de les vies del tren, les simples obres de manteniment, ja preveuen descollar la via i tornar-la a collar un pam més endintre i aconseguir l'ample europeu. La despesa de canviar Catalunya a ample europeu seria d'uns 1.000 milions, que tampoc és cap animalada. Per tant, diguem-ne, complir les directrius europees que ens obliguen a plantejar-ho significaria tenir una xarxa molt més integrada, que ara tenim una xarxa de 3 amples. Tenim ample ibèric, ample estàndard europeu amb l'alta velocitat o amb els ferrocarrils catalans en el Vallès, i tenim ample mètric, que, per exemple, en els ferrocarrils de la Generalitat d'Anoia i Bages. Per tant, la integració de la xarxa és un primer element de partida i, evidentment, ho podríem fer-ho en unes fases i successiu i no és tan complicat. El segon element que hem de tenir en compte per plantejar ferrocarril a escala catalana és com estructurem el país. I per fer això hem de posar en valor el corredor prelitoral, el corredor mediterrani, com la gran columna vertebral del país. I aquest corredor, que en aquests moments té una línia convencional i té al costat l'alta velocitat i després té el branc que se'n va cap a Lleida, queda complementat per més elements. El buit català, que passa fins per la costa, pel Maresme i pel Garraf, i tanquen dintre les línies interiors cap a Manresa, cap a Vic, etc. Ara bé, encara que aquest element estructural, que és el corredor prelitoral, sigui tan espectacular, Catalunya té unes certes asimetries que cal tenir en compte. I una asimetria important és el camí tradicional, diguem-ne, de Barcelona o del centre, a Lleida i a l'interior peninsular, que és l'eix, diguem-ne, del Bruc i del camí històric. És un segon camí no tan important com el de la costa, com el del prelitoral, però és un segon camí important. El mapa de la dreta he fet un símil, que és posar el mapa de l'Eixample sobre el mapa de Catalunya, i és mostrar que hi ha una asimetria a escala de Barcelona que és molt semblant a l'asimetria que tenim a escala de Catalunya. Cerdà no va dibuixar la línia vermella perquè no va perforar Collserola, però després s'ha acabat fent, que és la línia que aniria en direcció a Manresa. De vegades tendim a parlar de Catalunya com a molt simètrica, diem Igualada és el mateix que Manresa, és el mateix que Vic, i no és veritat. Són situacions geogràficament molt diferents. Per tant, Catalunya hem d'entendre les seves simetries i també les seves asimetries. Si copiéssim el model de Madrid que ha fet amb aquesta Espanya radial que lliga 11 milions i pico d'habitants, a Catalunya posant noves estacions a l'alta velocitat i fent que algunes d'aquestes estacions, que la geografia
ha fet coincidir amb els nodes del ferrocarril ja clàssic, ens trobaríem que podríem tenir de l'ordre de més d'una dotzena d'estacions, algunes de les quals ja tenim, Vilafranca la tenim però no la fem servir, però tindria sentit fer-ne Hostalric, tindria sentit fer-ne amb un Meló o la Roca, evidentment els aeroports de Girona i de Tarragona, a Cambrils ja hi ha sortit perquè han eliminat l'antiga, etc. Per tant, podríem tenir una sèrie de nodes d'alta velocitat que ens situarien Catalunya a una hora de Barcelona, des de Tortosa, Lleida o Figueres fins al centre de Barcelona, o una hora i mitja de punta a punta de Catalunya. Això seria simplement fer el que ha fet Madrid. I a partir d'aquí redistribuir amb les línies convencionals que són les històriques perquè coincideixen amb aquests nodes. Per exemple, Hostalric és interessant, molt més interessant que Massanet-Massanes, perquè és una població que i tenim en paral·lel l'alta velocitat i la línia convencional i ens donaria servei al Maresme i podria ser un nucli, diguem-ne, de nou creixement a mig camí de Barcelona i de Girona. Ara, què ens diu el planejament? El planejament ens diu en el mapa de dalt que tenim una línia blava, i això és un fragment i prou, però es reprodueix al llarg de tot el corredor per litoral, tenim una línia blava que és la d'altes prestacions, alta velocitat, tenim una línia vermella que és la línia convencional, que és la d'ample històric, i després ens dibuixa una línia de color marró que seria la futura via específica de mercaderies. I ens la dibuixa al costat de la línia tradicional. I buscant els documents del planejament no arribes a la conclusió de si ens està venent el tercer fil, és a dir, aprofitar la mateixa via per posar un altre carril i barrejar mercaderies amb regionals i rodalies, no sabem si està dient això o està dient que realment construirà una via o dues paral·leles. En tot cas, això vol dir travessar per totes les poblacions històriques, per tant, passar mercaderies, en aquest cas també les perilloses, pel mig de les poblacions, vol dir convois més lents en llocs que hi ha rodalies o que hi ha regionals, o si fos una via nova, voldria dir desmuntar gran part d'aquestes estacions i el centre de les poblacions. Contra aquest model hem formulat una hipòtesi molt diferent, que és dir, i per què en comptes de duplicar la via històrica no dupliquem l'alta velocitat, que en el fons és la nostra autopista moderna, és a dir, fem-li un carril més a banda i banda. Tindria l'avantatge de que és una traça que ja existeix, de que no creuaríem nou territori pel mig travessant territori existent i que passaríem al marge de les poblacions. És una hipòtesi, es pot treballar, no? Això significa que tindríem una autopista de dos carrils en comptes d'una autopista d'un carril, que els laterals els faríem servir bàsicament per mercaderies, els centrals els faríem servir per l'alta velocitat, que podríem fer serveis regionals que sortirien del tronc principal i per tant que permetrien que un llarg recorregut els avancés perquè els regionals pararien i que serien vies especialitzades, és a dir, les mercaderies tendirien a passar pels laterals, les de passatgers tendirien a passar pels carrils centrals, però seria interoperatiu, és a dir, en un cas de necessitat combines i fas el que calgui. Per tant, no és exclusiu, és especialitzat però no exclusiu. I al mateix temps, si canviéssim l'ample a les vies històriques, hi ha determinats punts on es creuen les línies, on podríem sortir de les línies d'alta velocitat i agafar línies històriques existents. Per tant, tindríem una flexibilitat de serveis molt més gran. Això fa referència al problema de les mercaderies, perquè si mirem el plànol de la dreta, el que s'ha acabat anomenant corredor mediterrani, que vol dir mitja província, i és corredor mediterrani des de Madrid fins al Mediterrani, i és corredor atlàntic des de Madrid fins a l'Atlàntic, tot això acaba arribant al Camp de Tarragona i passant per Canal Únic fins a França. Per tant, diguem-ne, estem en un corredor que realment té una demanda i una pressió enorme i s'estan construint xarxes noves i modernitzant tot el reste, però en canvi a Catalunya tenim un problema específic. En el corredor del Vallès passen 35.000 camions dia, a la Jonquera 18.000 i per aquí el Penedès no arriba als 35.000 però són una xifra bastant elevada. Per tant, plantegem la possibilitat de que, a part que el corredor mediterrani no té cap estudi econòmic ni cap estudi de previsions de com ha de funcionar, a part de portar contenidors des dels ports
algunes estacions intermodals, com per exemple la Vall Llagosta, que s'estan obrint, o direcció França o direcció Saragossa, també hem de fer una oferta d'autopista ferroviària, que vol dir agafar el camió i pujar-lo també tot sencer. De manera que, diguem-ne, el conductor descansi o el conductor simplement deixa el camió i se'n va per fer una altra cosa, i que una part, també una part del servei, el fem amb el camió sencer o amb la part de camió sense la capçalera, i per tant que ho fem, diguem-ne, a escala catalana, des de l'Aldea fins a Vilamalla o des de Lleida, amb algunes possibilitats d'estacions intermitges, per exemple, doncs, a Rubí, o també, diguem-ne, evidentment, més enllà, cap al nord i cap al centre peninsular i cap al sud. Però plantejar la necessitat d'autopista ferroviària és absolutament lògic en aquests moments, però ni les administracions ho han plantejat com a mínim a escala catalana, encara que ho estan parlant a escala espanyola. Un altre element clau d'estructuració catalana és que, ara que tenim un problema d'escala de país, tenim un problema dintre Barcelona, que tenim només dues línies, que és el mapa de l'esquerra, i aquest mapa és manllevat d'una publicació d'en Santiago Montero i d'en Carles Viader, en què es veuen els encreuaments de les xarxes dintre Barcelona que limiten la capacitat. Hem plantejat una hipòtesi, se'n poden fer d'altres, que és d'unir des de l'estació de França fins al Morrot i desbloquejar aquesta situació, de manera que no tots els trens passarien per Sants, no tots els trens passarien per la Sagrera, però hi haurien passarien o per Sants i o la Sagrera, i aquesta línia de mar podria servir com a tercer túnel de Rodalies, o la millor fer-ho al revés, és a dir, podria ser el túnel de l'alta velocitat i el túnel que ara tenim al carrer Mallorca, fer-lo servir de Rodalies. Però és absolutament imprescindible plantejar una hipòtesi de major creuament de Barcelona perquè ho tenim en aquest moment sobre la taula. El pla de Rodalies en diu alguna cosa d'això? No, diu que s'ho estudiarà, però no fa cap previsió de cap a on pot anar aquest problema. I destina 20 milions d'euros a estudis estratègics, amb la qual cosa, diguem-ne, si aquests 20 milions es repartissin entre la universitat, els col·legis, els professionals, les entitats, segur que seríem capaços de tirar endavant aquest tema, però ens temem que només quedaran en mans de la decisió d'alguns funcionaris. Més temes a l'entorn de Barcelona. El flux de color blau és el flux que ve des de les ciutats de, diguem-ne, Terrassa, Sabadell, en direcció a Barcelona. Les línies de color carbassa són els fluxes que venen amb línies de Rodalies Renfe. Barcelona no és únicament el que passa dintre Barcelona, és el que li passa a la seva esquena. I Barcelona no té mirada sobre el corredor prelitoral. I per tant, diguem-ne, Barcelona ignora el corredor prelitoral perquè el corredor prelitoral li passa per dintre casa amb el túnel del carrer Mallorca. I, evidentment, de la mateixa manera que els camions no els vol per la ronda de dalt ni per la ronda litoral i els envia al Vallès, doncs ignora que al Vallès tenim una línia de Renfe, que és la R8, però que és tot el corredor prelitoral, que creua 4 línies ferroviàries, són dues de Ferrocarrils de la Generalitat i dues de Renfe, que són la de Manresa i la de Vic, en el lloc que hi podien haver-hi 4 nodes d'intercanvi. Però Barcelona i la mentalitat és tan centralista que no hi ha hagut manera encara fins ara que aquests 4 nodes es posin en marxa, 2 dels quals són enormement senzills. Els 2 que creuen Ferrocarrils de la Generalitat, només amb una andana provisional i un ascensor i fent servir les estacions de ferrocarrils seria suficient. Doncs portem anys. Sembla ser que ara finalment hi ha un conveni amb què això es començarà a estudiar, però la radialitat de Barcelona supera la radialitat de les Rodalies de Madrid. Per tant, ens ho hem de fer mirar, tot això. Això què significaria? Que situaríem Barcelona es mira com de cara al mar, Sant Sagrera, quan podria tenir una estació a Sant Cugat que la connectés amb aquest corredor prelitoral, de manera que no solament arribaríem a Sabadell-Terrassa amb Ferrocarrils de la Generalitat més ràpidament, sinó que tindríem una estació de regionals situada a l'esquena de Barcelona. I aquesta situació de regionals, no amb 50 estacions de metro com he ensenyat ara, sinó directament del centre de Barcelona a Sant Cugat, 5-6 minuts, que és el mateix temps que tardem per anar del centre de Barcelona a Sants o a la Sagrera, Barcelona guanyaria una façana interior. Ara, això des de Barcelona hi ha incapacitat de llegir-ho, de veure-ho, però fa 100 anys Pearson va foradar el Tibidabo per Vallvidrera, va electrificar una línia
i va subministrar l'energia elèctrica a les indústries a Sabadell, Terrassa i a Barcelona. Per tant, aquesta mentalitat no és cap descobriment, això ja existia. Però Barcelona ha de tenir aquesta mirada de vincular-se amb el corredor prelitoral. El mapa de la dreta és el mapa històric dels anys 20 i aquest triangle, que és bastant isòsceles, a l'hora de la veritat, en termes de temps, seria bastant un triangle equilàter. Per tant, podríem sortir des d'Hospital General i Volpelleres, que són les dues estacions que creuen la R8, podríem tenir una estació intermitja d'alta velocitat, en aquest punt, que és on sempre s'ha planificat, per tant, diguem-ne, Barcelona podria tenir una tercera estació situada a l'interior i fins i tot Sant Cugat, en el camí cap a Barcelona, podia guanyar una estació a la banda del centre actual. Podia ser fins i tot de via única, automàtic, planer, perquè perforaríem la muntanya pràcticament en pla, de conducció automàtica, és a dir, d'un sol túnel, perquè en 5 minuts podíem anar fent de llançadora de punta a punta i el dia que calgués podíem fer el segon túnel. Per tant, hi ha solucions que lliguen la demanda actual, que és que ara surt un tren cada 2 minuts de Barcelona per anar al Vallès, ja no dona per més. Per tant, podíem jugar a servir molt més bé el Vallès, però al mateix temps fer una relació dels regionals amb respecte a Barcelona molt més eficient. Doncs potser des de Vilafranca aniríem fins a Sant Cugat i, pam, 5 minuts a dintre Barcelona, o des de Granollers. Per tant, l'esquema de Catalunya l'hem de pensar en tots aquests termes. Això és aquest esquema en termes de minuts. Vilafranca, Martorell amb alta velocitat són 10 minuts, Martorell, Sant Cugat són 8 més, Sant Cugat, centre de Barcelona podrien ser 6, home, entre Sabadell i Sant Cugat són 17, perquè és la línia que tenim i té moltes parades, no? Però uns serveis regionals amb alta velocitat ens canvien el mapa de Catalunya. I aquest és l'element estructural clar del que ens hauria de servir el ferrocarril. Ara, què hem estat fent? Barcelona i Madrid, en el que portem de segle, en aquest quart de segle, hem acabat invertint quasi bé el mateix com a comunitats, al marge de Madrid. Barcelona, bàsicament, Catalunya, bàsicament ha fet la línia 9, que és la gran forat negre de la despesa ferroviària de Catalunya. Màxim extensió 10 quilòmetres, que són centre de Barcelona fins al Prat o centre de Barcelona fins a Badalona, però Madrid al mateix temps ha crescut amb la línia del metro sur, 40 quilòmetres de metro, com si els haguessin fabricat allà al mig del Vallès o al mig del Penedès. Ha fet extensions que en diu metro, però que són equivalents al ferrocarril de la Generalitat. Per tant, Madrid s'ha expansionat i Barcelona, en canvi, a un diàmetre de 25 quilòmetres, un radi de 25 quilòmetres, quan Barcelona ho ha fet a 10. Són dues estratègies completament diferents. I aquesta és culpa nostra. La manca de visió estratègica, regional i de país és culpa nostra. I Barcelona té una mirada molt narcisista, molt endinsada en dintre, que continua. Perquè després de la línia 9 ara estem fent l'allargament de la línia 8 i la línia 8 no pensa parar, no està planificat que pari a Gràcia, pensa continuar per l'Eixample fins al Poble Nou i fins i tot hi ha dibuixos que l'encasta amb les muntanyes de Santa Coloma de Gramenet. O diu, continuaré la línia 4 fins a la Sagrera, o vull la línia quina és, la 2 fins a Montjuïc. Aviam, d'acord, però ens manca completament una mirada i una estratègia regional. Madrid ens ha guanyat 100%, però és que Madrid no solament ha fet aquesta escala, ha fet l'escala dels 11 milions de les Castelles. És a dir, que és espectacular. A Catalunya, l'única escala que competiria contra Madrid és l'escala del conjunt de Catalunya. Ho veurem. Això és el mapa de Madrid i el mapa de Barcelona, que és l'àmbit central, a partir del qual ja surten els fils que no connecten. Però aquesta retícula central té més o menys la mateixa superfície a Madrid que a Barcelona, uns 20 quilòmetres quadrats, i en canvi, no, 50 quilòmetres quadrats, i en canvi a Madrid té 119 estacions i a Madrid en té 140 i creixent. Per tant, diguem-ne, la mirada de comprensió territorial és absolutament decisiva quan fem els projectes. Més elements. A la dreta veiem el que ens dibuixa el pla territorial, després veurem més coses, de cara a fer complexa la situació del Baix Llobregat i l'accés a l'aeroport. És a dir, que hi ha línies de tot. Arriba el metro, les línies de rodalies entren i surten, la línia d'alta velocitat també fa curves, quan resulta que en l'esquema de l'esquerra, la línia d'alta velocitat, no sé si es veu,
Sí, es veu. És a dir, la línia d'alta velocitat en aquests moments passa per aquí, se'n va cap al Prat, però és que més que si féssim un bucle, tindríem que la totalitat de l'alta velocitat que ve de Tarragona i es dirigeix a Girona sempre passaria pel Prat. Això és una novetat important. A Madrid, a Chamartín, des de Chamartín volen arribar a Barajas, però és un cul de sac. Però que Catalunya enllacés la T2 amb l'alta velocitat i que fabriquéssim una ciutat aeroportuària, això està comparat amb Illes de l'Eixample, això és tan llarg com des de Tetuan fins a la plaça d'Espanya. És a dir, que aquí tenim una capacitat enfront, en terrenys d'AENA, de generar una ciutat aeroportuària, però de governança catalana en aquest lloc absolutament excepcional. Ara, ens hem perdut amb uns mapes absolutament lucubrats de xarxa. A Catalunya tenim 4 pols de rodalies, que són les 4 capitals provincials, però tenim un espai interior amb moltes possibilitats, que és Manresa, perquè Manresa té les rodalies que li arriben, hi ha regionals en direcció a Lleida, té els ferrocarrils de la Generalitat que podien extendre's cap a recuperar el que havien fet d'arribar a Berga i extendre's més enllà de Súria. Per tant, tenim un cinquè node que l'hauríem de contemplar en aquesta mirada de conjunt. Ara, ho hem de fer amb mirada de planificació. El futur de Catalunya serà de base ferroviària. En aquests moments la Generalitat ha encarregat el Pla Territorial General de Catalunya i aquest pla territorial o és de base ferroviària o no serà res. Per tant, qui dibuixi els ferrocarrils de Catalunya està dibuixant el Pla Territorial General del futur. I en tot cas intentarem anticipar-nos i fer-hi propostes des de la societat. Però el planejament que hem heredat des del 2010, de l'època del tripartit, i ara recuperat, és una visió de Catalunya amb corones. Els 2 mapes corresponen a mapes de la Generalitat. I què diuen? Farem l'L9. I l'L9 i la Ronda són un primer projecte. Un segon projecte és l'orbital, la línia orbital ferroviària que aniria des de Vilanova, Vilafranca, després cap a Martorell, Abrera, Terrassa, després tornaria a Mataró, Granollers, i també farem el quart cinturó. I després farem una línia transversal ferroviària que n'hi ha des de Lleida a Igualada, Manresa, Vic i fins a Girona. Aquest seria, diguem-ne, els projectes a marcs. És un projecte a marcs i no un projecte amb eixos, quan la que hauríem de plantejar és un projecte amb eixos. La línia orbital planteja aquestes demandes, és a dir, el gruix és proporcional al volum de passatgers i aquestes dèbils línies serien les que l'orbital pretén resoldre quan resulta que si aquí establíssim serveis al llarg del corredor prelitoral tindríem un servei molt més potent cap a l'interior. No estic dient de no fer connexió Vilanova, Vilafranca o Mataró, Granollers. Estic dient que un comboi que sortís de Mataró, s'anés a Granollers, després acabés per Viladecavalls i tornés, no té sentit. És a dir, un comboi que marc no té sentit. L'altra cosa és si tenen sentit algunes connexions concretes, és a dir, fer el buit català més petit pot tenir sentit, però fer un gran arc de ferrocarrils no té sentit perquè el corredor central o el corredor per façana marítima són més potents. Per exemple, l'eix transversal ferroviari, que seria la línia vermella que està dibuixada en el plano, està pensada com una línia d'alta velocitat, són 250 quilòmetres, dels quals gran part amb túnels, és a dir, és una línia d'uns costos absolutament exorbitants, seria una contraoferta a la línia blava, que és la línia d'alta velocitat actual, Lleida, Camp de Tarragona, Perafort, i després, diguem-ne, entra dintre Barcelona, però també podria discórrer pel prelitoral, i tindria un enllaç d'Igualada a Martorell, quan els eixos radials importants són també Manresa, Martorell i Vic, Granollers. Però el projecte de l'eix transversal acaba discutint si arribem al centre de la regió de Barcelona a través de Manresa o a través d'Igualada i acaba optant per Igualada. I acaba optant Igualada perquè els fluxes de població que té, que són el dibuix segon, es tradueixen en aquest mapa. És a dir, és curiós com els fluxes Manresa-Vic i Vic-Vilobí d'Onyar, que és on arriba abans d'arribar a Girona, són enormement dèbils. És a dir, Vic, Vilobí d'Onyar, hi ha un túnel de 36 quilòmetres i de Manresa a Vic n'hi ha un de 20 i pico.
també n'hi ha un de 10 i pico entre Igualada i Martorell. Però el propi anàlisi de l'eix transversal ens assenyala que la relació radial d'Igualada a Barcelona, de Manresa a Barcelona, de Vic a Barcelona seria molt important i en canvi ens està venent un eix interior amb molt poca demanda, com el propi orbital senyala. I per fer això al final acaba fent un bucle al voltant d'Igualada perquè els serveis, diguem-ne, puguin anar, que jo crec que no anirien pel transversal, sinó que anirien de Barcelona a Lleida o de Barcelona cap a Girona per l'interior, però amb una demanda molt escassa. Per tant, aquest eix, que teòricament és de reequilibri de Catalunya, posa molts dubtes de si reequilibri l'hem de fer amb aquests costos i amb aquest model. Si mirem la línia d'alta velocitat actual, que és la línia blava, i les comarques que travessa, que són les comarques blau fosc, tenim el 79% de la població de Catalunya que viu en comarques on actualment passa l'alta velocitat, l'actual. Per tant, si generéssim més estacions i ho féssim servir-ho com a servei regional, tindríem el 79% de la població de Catalunya a aquesta escala. Això exclou el Garraf, el Maresme, el Baix Empordà, Anoia, Vic, Manresa, que amb millors serveis de rodalies estarien a una hora també de Barcelona. I per tant ens situaria que estaríem al 94,9, 95% de la població de Catalunya a una hora de Barcelona. Per tant, tenim una gran feinada a fer, a reutilitzar bé la xarxa ferroviària que tenim i allò que podem fer per millorar-la. A més d'una hora i en ferrocarril se situen les comarques de color groc, que són algunes del Pla de Lleida i l'eix cap a Pobla de Segur, algunes que des de Reus se'n van cap a Móra, són les de baix, i després tenim Ripollès i Cerdanya. Sense ferrocarril tenim les comarques de color taronja. Les dues més destacades en població són el Berguedà i la Garrotxa. Per tant, no dic de no atendre-les, també les hem d'atendre, però hem de fer una estratègia general d'extensió i de millor aprofitament de la xarxa que tenim en aquests moments. Si féssim noves estacions a la línia d'alta velocitat per fer-ne serveis regionals, potser podríem tenir una estació a mig camí de Caldes de Malavella i Santa Coloma de Farners, o entre Valls i Alcover, que tenen serveis convencionals, però també podrien tenir un servei nou, diguem-ne, a prop de Banyoles o més amunt del Vendrell. És a dir, tindríem una oportunitat de cohesionar Catalunya i crear noves polaritats de creixement i redistribució de la població de Catalunya a una escala que no estem practicant. Almenys no l'estem practicant de manera conscient, perquè les dues comarques que han crescut més en termes relatius de Catalunya són el Baix Penedès i la Selva. I això ha sigut de manera espontània, buscant residència barata i ocupant urbanitzacions més o menys degradades. Per tant, tenim la possibilitat d'una descentralització de l'activitat i de la residència a escala a Catalunya, però molt més ben feta, evidentment en base ferrocarril. Ara, el planejament actual que ens diu, faré una línia orbital des de Vilanova fins a Vilafranca i a la millor faré tot un ferrocarril soterrani a dintre Vilanova. El mateix faré a Mataró, costos considerables. Potser duplicarem tota la línia del Maresme amb uns 40 quilòmetres de túnel des de Mataró fins a arribar a Barcelona. I seguirem en direcció a Malgrat i cap al Tordera. És a dir, que el conjunt de projectes que tenim sobre la taula són línies 9 a més llocs. I a dintre Barcelona també. És a dir, a dintre Barcelona el volum de xarxa, que són aquestes línies carbassa, és absolutament extraordinari. És a dir, farem un túnel d'Horta que s'anirà des del Vallès, no per Vallvidrera, sinó des del Vallès, passejant-ho i després acabat enclastat en les muntanyes de Santa Coloma, o duplicarem la R4 de Sabadell amb una línia que bàsicament hauria de ser molt soterrada perquè això està molt urbanitzat i entraríem amb 14 quilòmetres de túnel a dintre Barcelona en paral·lel en l'entrada actual, per la qual ja entren 3 línies, entre l'R2, l'R3 i l'R4, per tant desequilibrant Barcelona. És a dir,
una línia nova més per aquí, quan resulta que pel Baix Llobregat anem molt més pobres. Per tant, l'esquema de planejament que tenim és insubstancial i cal arxivar-lo del tot, però continua sent la directriu que porta en aquests moments el govern de la Generalitat. A dalt el mapa que ja us he ensenyat de la sofisticació al voltant de l'aeroport, però per sort alguna cosa està canviant. Aquí es plantejava una línia de rodalies que naixia de Castelldefels, passava per damunt de Gavà i Viladecans, acabava entrant per la Diagonal i acabava a la plaça de les Glòries. I a plaça de les Glòries s'unia amb les vies existents sense saber massa bé com es lligava. I això era el tercer túnel de Barcelona. 20 i pico quilòmetres per arribar a un final sense solució. Contra això hem plantejat la línia del Morrot a l'estació de França, com a hipòtesi, si més no, i aquesta línia es pot dir que ha entrat en crisi perquè la mateixa Generalitat està dient si faig bifurcació des de Sant Boi del Llobregat de la línia del Bages a Noia, de la mateixa manera que Sant Cugat també es bifurca a Sabadell i Terrassa, aquí bifurcaríem en direcció a els municipis de Castelldefels, Gavà, Viladecans i fins a Sant Boi, i faríem una línia amb més estacions, una línia més suburbana, no de llarg recorregut, i que servís, diguem-ne, com serveixen els ferrocarrils de la Generalitat, que tenen aquesta escala de petita regió. Això s'està plantejant ja, per tant, alguna cosa hem guanyat. També podem dir que això els vam dir ja fa bastants anys. Bé, l'esquema que ens surt de conjunt hauria de ser un esquema jeràrquic. Aquí, diguem-ne, tenim el mapa, diguem-ne, amb un corredor prelitoral que contindria alta velocitat, que és la línia blava, contindria mercaderies, que és la línia de color marró, contindria mitjana distància, que serien aquesta línia de color groc, amb serveis, contindria les línies històriques de rodalies, que són les línies vermelles. Podríem fer no tant un arc d'orbital que donés tota la volta, sinó una bona llançadora Vilanova-Vilafranca, sobretot en relació a l'estació d'alta velocitat interior. Podríem fer la llançadora que ja us he explicat de Sant Cugat-Barcelona, podríem fer la llançadora de Granollers-Mataró. I aquí podríem parar a Argentona i aquí podríem parar a Sant Pere de Ribes, però amb una mentalitat molt de lligam i no de donar tota la volta i, per tant, estalviar-nos aquesta filosofia de gran arc amb grans complexitats en aquest moment de servei en aquest moment. I això podria ser relativament freqüent, és a dir, podria ser cada quart d'hora si fa falta. En canvi, una línia que donés tota aquesta volta tindria unes freqüències molt més limitades. L'altre gran eix important és el Lleida-Igualada-Barcelona i algunes connexions altres, Berga, Olot, es poden plantejar, però evidentment amb uns esquemes, diguem-ne, molt més moderats de cost, perquè els grans elements radials que hem d'aconseguir són l'Igualada-Martorell, el Manresa-Martorell, el Manresa-Cerdanyola i Terrassa ja el tenim, i hem de millorar el de Vic-Santa Perpètua-Granollers. L'esquema en conjunt, passat a escala, podria ser un esquema d'aquest tipus. És a dir, aquest color groc, verdós i blau seria la duplicació del tronc central. Evidentment, quan arribem a Vilafranca i quan arribem a Girona no podrem passar mercaderies per dintre de la població, però podem passar-ho a arc per fora i ja hi ha previsions de planejament que ens serveixen. Faríem aquestes connexions Mataró, Girona, Vilanova. Podríem extendre unes rodalies a Igualada. Igualada no té rodalies. Té un trenet que tarda 3 quarts d'hora d'arribar d'Igualada a Martorell i 3 quarts més d'arribar de Martorell a Barcelona. El mateix que li passa a Manresa. Passa que Manresa després té l'R4, que és més ràpida. Podem plantejar una línia d'alta velocitat que faci aquesta funció i que després continuï cap endintre. Tindria l'estació que us havia dit a Sant Cugat, a part de la de Martorell. I en termes de país, a la millor resulta que en comptes de fer el Vic al peu de Girona, a la millor podríem plantejar el Torelló, Olot, Figueres i arribada fins a Roses. És a dir, possiblement té més sentit un transversal amb un arc més elevat que no passar per les Guilleries i passar per Sau en direcció a Barcelona, en direcció a Girona, tot amb túnels. Evidentment podem afegir-hi l'anella de les Gavarres, podríem recuperar els ferrocarrils que havien anat de Tortosa fins a Móra i podríem també, en termes d'equilibri territorial, relligar Lleida amb Flix o fer un pas més des de la Pobla de Segur en direcció Sort, com també hem de relacionar Puigcerdà amb la Seu d'Urgell o Manresa amb Berga. Però la coherència general hauria de ser jeràrquica. Hem de tenir serveis de llarg recorregut i de velocitat important. Hem de cohesionar els territoris més urbanitzats i on farem les expectatives de creixement
més consolidades, però també hem de servir els interiors de país d'una manera més equilibrada. Aquest mapa no és el mapa dels arcs que oficialment regeix avui dia. I podem fer algunes coses concretes, a més. Per exemple, en aquest moment s'està desdoblant la línia de Vic cap a Granollers, que té, pel cul gos, té una sèrie de curves impressionants, en via única que va seguint aquestes poblacions. Per què no fem un túnel des de Sallent directe a la Garriga? En comptes de desdoblar per aquí a les muntanyes, podem fer un túnel. Fins i tot pot ser un únic túnel, és a dir, ja el desdoblarem el dia de demà. Això faria que Vic es situés a Barcelona en menys d'una hora. I no és tan bèstia fer un túnel d'aquest tipus. Quan mirem obres com la línia 9, o com les continuacions que s'han fet ara de la L8, o de les continuacions que s'han fet de ferrocarrils de la Generalitat a dintre Sabadell i Terrassa, la meitat dels costos són les estacions, els impactes urbans. La meitat de la inversió han sigut els túnels. Si en comptes d'un túnel doble en fem túnel únic, pràcticament estaríem al 25% del cost. Per tant, per 4 quilòmetres de xarxa urbana, o sigui, per cada quilòmetre de xarxa urbana en podem fer 4 de suburbana o regional. Per tant, els túnels són necessaris en un país tan muntanyós com som nosaltres, però els hem de fer d'una manera eficient. Aquest és el mateix mapa, ha passat una escala, per tant, per què no el desdoblament de Centelles a la Garriga no el fem per la via directa? Són hipòtesis. És el mateix mapa. El mateix podem fer entre Manresa i Martorell. Manresa penja del Vallès, de Terrassa. No podem portar mercaderies de Lleida cap a Terrassa, cap a Sabadell, per acabar dintre Barcelona, però sí que podíem fer un salt de més avall de Sant Vicenç de Castellet fins a Martorell. I, per tant, podríem tenir el carrilet històric de via única que serveix les poblacions i que els trens s'intercanvien a les estacions i que funciona prou bé, però és lent, amb una via que saltés des de la R4, saltés cap a la R4, però directament cap a Martorell. Per tant, hi ha diverses opcions, més llargues o més curtes, que ens podíem plantejar també per portar Manresa a menys d'una hora de Barcelona. També hi ha la possibilitat de semidirectes entre Manresa per la línia històrica, amb el túnel de Montcada, saltant-se algunes estacions, cosa que hem formulat fa temps però tampoc ha tingut gaire fortuna. I l'altre element és, si això és Martorell i això és Igualada i aquest carrilet s'hi passa 3/4 d'hora, que és la línia negra, per què no podem fer una línia de rodalies que pari a Piera i pari directament a Martorell i que això a escala de Madrid s'hauria fet ja. És a dir, una línia estricta de rodalies, no cal que totes les relacions d'Igualada amb Barcelona siguin d'alta velocitat. No anirem a treballar amb alta velocitat cada dia. I pot ser-hi una línia d'alta velocitat, però no necessàriament les relacions quotidianes ho han de ser-ho. Per tant, diguem-ne, tenim la possibilitat també, per què no reivindicar que si tenim rodalies a Vic i Manresa, no n'hem de tenir a Manresa, a Igualada. Aquest és l'esquema del transversal ferroviari en vermell des de Vic fins a Vilobí d'Onyar, a la Porta de Girona, però podíem fer en paral·lel al túnel de Barracons un servei a tota la vall del Fluvià fins a Figueres. Seria un reequilibri de Catalunya perquè donaríem a Vic més entorn urbà. No es tracta de passar directament de Vic a Girona, es tracta de crear entorn urbà. I crear entorn urbà Vic en té, amb la línia de Ripoll i la línia que va cap a Granollers i una línia de Ripoll que després acaba a Puigcerdà i que és transfronterera, hi havia hagut trens a París que es passaven per aquí, doncs per què no li creem com a alternativa aquest eix transversal d'aquesta cota, un eix transversal superior que donaria un altre sentit a escala Catalunya? I evidentment això ho hem de plantejar amb una hipòtesi que seria ser: és tan difícil portar ferrocarril a totes les poblacions de més de 10.000 habitants a Catalunya? No és tan difícil. La Mancomunitat de Catalunya es va plantejar portar carretera, telèfon i biblioteca a tots els municipis de Catalunya. Allargar aquesta xarxa no ho és tant. Si la inversió de l'L9 han sigut 16.000 milions, si contem que en destinem 8.000 a fer vies amb cobert i 8.000 amb túnel, ens donaria per 600 quilòmetres en descobert i 250 amb túnel, de manera que tindríem 800 quilòmetres de nou ferrocarril a Catalunya només destinant-hi la inversió que hem fet a la línia 9. La línia 9 està al servei de 2,5 milions d'habitants, que és l'àmbit metro. Si al reste de Catalunya hi destinem, com a mínim, la mateixa quantitat, tenim un plantejament equitatiu per realment transformar tot Catalunya. En síntesi, la planificació actual ignora els serveis regionals amb alta velocitat.
la planificació a escala catalana. Li manca una línia específica de mercaderies i desconeix la idea d'integració ampla internacional, d'unificar la xarxa i fer-la interoperativa. Ens cal un marc d'escala catalana per estudiar. Ens cal articular Barcelona al conjunt del país. Ens cal jerarquia funcional, és a dir, hem de parlar de regionals, hem de parlar de rodalies, hem de parlar de metro, en un model conjunt. I, per tant, això ho hem de fer-ho amb mirada territorial. Tenim un gran eix, que és el corredor peritoral, que és el bàsic, duplicat a la costa i amb uns eixos radials cap a l'interior. Ho hem de fer amb una certa economia de mitjans, no podrem extendre i fabricar més rodalies, hem de tenir en compte altres tipus de serveis. I, per tant, tot plegat hauria de donar peu a un pla ferroviari futur, que fos interoperatiu, que tingués les mercaderies com a atenció, etc., que tingués una visió de desenvolupament del Catalunya. El salt que va fer Catalunya amb les autopistes, bàsicament amb l'AP7 i la resta, C32, C16, l'hem de fer avui dia en ferrocarril. I ens cal un salt similar al que va fer la Catalunya de les autopistes o que havia fet la Catalunya del 19 en ferrocarrils. La del 20 d'autopistes la vam fer en peatge pagant i la del 19 la vam fer capitals catalans. I hem d'aspirar a un salt de la mateixa magnitud. I el problema bàsic és la integració de Barcelona en el conjunt de Catalunya. I el plantejament no és la Barcelona dels 5 milions, és la Catalunya dels 8. I, per tant, és la idea de la Catalunya metròpoli, tota ella, que no vol dir que tota Catalunya es converteix en un paquet metropolità, sinó que seria la reformulació de la Catalunya ciutat, però integrada, però absolutament vinculada i donant més capacitat d'autonomia i de dinamisme als pols que creixessin en fora. Els Vilanoves, els Vilafranques, els Vendrells, els Hostalrics, etc. I les noves polaritats que podríem crear en noves estacions, que en aquests moments no hi són, perquè no són estacions d'alta velocitat, però que tindria sentit com a estacions regionals. Per tant, aquest és el model que tenim, és a dir, que hem de formular un pla territorial que dona una mirada nova a Catalunya, però que nega radicalment aquesta visió barcelonina de la Barcelona dels 5 milions. És una altra cosa el que hem de fer. I això és tot. Gràcies. Que hi hauria moltes preguntes i comentaris, però el que havíem previst és deixar fer un únic torn de debat quan haguéssim sentit totes les ponències. Per tant, prego que reserveu les vostres urgències pel debat final, perquè tenim la sort que finalment ha arribat Sílvia Fortuny i, per tant, podrà fer la ponència que havia preparat. I aquí tens el teu seient reservat i no cal que marxis, Manel, com vulguis. Ho dic per les fotos i això, que quedarà millor. I doncs... Perdona? Poder passar el PowerPoint. Ah, doncs potser sí. Doncs aleshores sí que haurem de fer una permuta. Doncs... I després de la ponència del Sílvia farem una mica de descans, farem la ponència de Santiago Montero i el debat amb un sol paquet al final de tot, si no teniu inconvenient. Ja ens explicaràs com ha anat la teva aventura, Sílvia. Ha anat com va Renfe. Malament. Ha anat malament. Faré un resum. Ha vingut mitja hora més tard al tren. Després, quan encara no havíem arribat a Bellvitge, algú des del túnel ha tirat una pedra al vagó. Ens han fet aturar, després ens han portat fins a Bellvitge. A Bellvitge ens han fet canviar, ens hem hagut d'aturar per revisar que no hi hagués cap inconvenient. Després, des d'allà, ens han enviat a un altre tren que estava paral·lel i des d'allà hem pogut arribar fins aquí d'una manera, no sé si dir normal, però com a mínim directe. Bé, doncs jo... Digues. Doncs endavant, permetem que reordini els mètodes de cara a les fotos. Per tant... Això és el meu... Sí, aquí. El Santiago. Va, d'acord. Clicarem aquí baix.
aquest? D'acord, gràcies. Bé, doncs, moltes gràcies per la paciència i moltes gràcies també als organitzadors i a tots vostès perquè hem arribat fins aquí. Abans de començar diré que encara que jo faci l'exposició oral, aquest treball ha estat fet a 4 mans amb l'historiador Víctor Calcurull, que ens acompanya també avui, i per tant això està fet a 4 mans. Aquesta breu exposició arribarà fins a l'any aproximadament 1930, perquè a partir de 1930 tot és repetitiu, com ja podrem veure amb el que veurem. Bé, començarem des de l'inici, que és que James Watt, un enginyer anglès, inventa la màquina de vapor. La màquina de vapor no és exactament encara la que podríem denominar una màquina de tren, sinó que és una màquina que ell, mitjançant, aquí posa aigua, això s'escalfa, passa cap a aquesta banda d'aquí, això és un prototip, i fa aixecar la manivela, la biela, i la biela és la que fa donar voltes a la màquina. De moment encara estem parlant amb la màquina. Més endavant, el 1817, Richard Trevithick, que és aquest senyor d'aquí, inventa la màquina de vapor adaptable a un xassis amb rodes. O sigui, l'altre no tenia rodes, però aquí ell ja hi posa unes rodes. Més endavant, el 1825, ja trobem la locomotora com a tal, que la va dissenyar i desenvolupar l'enginyer George Stephenson, que és aquest senyor que veiem aquí. I aquí sí que ja podem parlar de la màquina de vapor com a transport de ferrocarril pròpiament. I aquí ja s'estableix la primera línia de ferrocarril a nivell mundial, que és la línia d'Arlington fins al port de Stockton. Aquesta és aquí a Barcelona, però m'agradaria dir només que 5 anys més tard entraria en servei la línia de viatgers, o sigui, la primera línia d'Arlington fins a Stockton és purament comercial. Vull dir, és per transportar el carbó que hi ha a Darlington i portar-lo a un port on es pugui portar a altres llocs. Però 5 anys més tard ja entraria la línia de viatgers, que després es convertiria en línies mixtes, que va de Liverpool a Manchester i que marcaria realment una nova era pel que fa al transport en ferrocarril. Llavors, el 1848, aquesta innovació arriba a Catalunya amb la primera línia, que ja sabem tots que era Barcelona-Mataró, gràcies als promotors privats, que van ser Miquel Biada i Bunyol, que havia vist l'invent a Cuba, i Josep Maria Roca i Cabanes, que era un barceloní resident a Londres. No he trobat fotografia del senyor Roca, però sí que he trobat l'acte notarial de la Constitució. Una cosa potser va per l'altra. En acabat, assenyalar que tot això que s'emprèn des de Catalunya i des d'aquí, vull dir, cal assenyalar el nihilisme que mostra l'estat central en aquest primer projecte, el qual fou finançat per inversors privats catalans i per financers anglesos. A la inauguració d'aquesta primera línia no assistí cap autoritat espanyola, com sí ho va fer 3 anys més tard amb una línia que van inaugurar ells a Madrid-Aranjuez amb la presència, aquest cop sí, d'Isabel II. Els diré que, fent un parèntesi, vull dir, no és cap novetat que es demanés ajuda a la corona en aquell temps, i ara tampoc, però perquè sempre es van negar. Per exemple, al Liceu, si vostès han vist fotografies, no té llotja real. I és perquè els promotors del Liceu van demanar 2 vegades ajuda a la monarquia i ho van negar. I vull dir que no és una cosa excepcional que passi amb els ferrocarrils, sinó que era norma habitual pel que fa als catalans. A partir d'aquí, la creació de noves línies de ferrocarril fou molt ràpida, sobretot aquí a Catalunya. I trobem que la Mancomunitat, el 1854, inaugura el Barcelona-Granollers. I
I després venen tot aquest seguit de línies, que són la Mataró, que enllaça Arenys de Mar i en acabat el 59 enllaça amb Tordera. Maçanet de la Selva enllaça amb Mataró i la línia que el 1862 és la línia que arriba fins a Girona. 1878 la línia arriba fins a la frontera de França. O sigui que tot això es fa en un període de temps força ràpid, molt aviat. La Mancomunitat, l'any 1907, doncs crea, ja que això pren una embranzida i pren molt de volum, doncs crea la secció de ferrocarrils secundaris i posa al capdavant l'enginyer Esteve Terrades. Bé, també tenim aquestes línies, ara jo m'he precipitat una mica perquè hi ha totes aquestes línies que es van fer, a més de les que jo he enumenat, no? Però a causa de la Revolució de la Gloriosa quedaren interrompudes aquestes dues, la de Reus de Lleida, Granollers, Sant Joan de les Abadeses, i aquestes línies es completaran als anys 1876, 1892 i se'n faran de noves. O sigui, aquestes es completen, les que ja teníem, i aquí se'n fan de noves. La Mancomunitat de Catalunya els deia que crea la secció de ferrocarrils secundaris i fa també la línia de Ripoll-Puigcerdà, Lleida-Pobla de Segur. La secció de ferrocarrils secundaris hi posa al capdavant l'enginyer Esteve Terrades i Illa, el qual posteriorment tindrà cura de la línia transversal de Barcelona, que és del metro, que és la línia 1. O sigui que el trobem a aquests dos llocs. Llavors, els mateixos promotors que estaven fent la línia Barcelona-Mataró comencen a fer la línia Madrid-Cadis. I el 1844, veient que això el govern central, que ja comença a veure que això té una embranzida que surt inclús del territori català, l'any 1844 es publica un reial decret amb voluntat uniformadora que estableix que l'ample de via serà la mesura castellana i no s'adopta l'ample de Stephenson, que és la que estava, que seria l'ample de via més ample i el més estret. I llavors, però no adopten la línia de Stephenson, que és la via estreta, i que s'estava aplicant a tot arreu, vull dir, no solament a Catalunya, sinó a la resta d'Europa. I aquí ja trobem aquest primer conflicte i la gènesi de tot el desgavell que va venir i que ha vingut i que dura encara ara. Aquesta normativa o aquest reial decret surt del cap d'aquests tres senyors, que són Calisto Santa Cruz, tots tres enginyers, el Subercase pare i Subercase Jiménez. Aquests tres senyors no havien vist mai una línia de tren, no l'havien vista mai, i per tant adopten una línia, un ample castellà sense haver vist absolutament ni tan sols la línia Madrid-Cadis. Vull dir que ells s'ho treuen de la màniga, diguem-ho així, i adopten un ample de via i ja. I després, vull dir, amb aquesta soberbia que es caracteritza, doncs van perquè ja es veia que allò era un desgavell, que allò no anava enlloc. Llavors ells van al·ludir que per motius militars no podien canviar aquest ample de via, que havia de ser el castellà. I tot aquest desgavell de les amples de via fa dir amb l'ambaixador de França aquí a Espanya, diu, el temps del qual cal esperar-ho tot d'Espanya potser demostrarà allò que únicament la sana raó hauria de demostrar, que l'Espanya comercial i pròspera pagarà la inèpcia de l'Espanya enredarida d'avui. O sigui que aquest senyor va ser un visionari. I això seria, he dit que acabaria el 1900 aproximadament, el 1930, perquè aquesta opció tan nefasta és el que promou tot aquest centralisme espanyol. I ara parlem del centralisme, que si tot ha de passar les línies radials, que si tot ha de passar per Madrid, però això ja ve de molt antic. L'any 1761, que s'establia la corona, l'any 1761
es fa una planificació del traçat radial de camins reals, o sigui, el 1761 aproximadament ja fan que totes les carreteres siguin radials i surtin de Madrid. Fins al punt que la monarquia diu que no pagarà res absolutament, que no siguin aquests camins que surten de Madrid. La resta ho han de pagar els ens locals, els promotors o les persones que estiguin més interessades. I ara a nosaltres ens sembla que això és una cosa, en parlem tots de l'eix radial de Madrid, però això ja ve de les carreteres de Madrid. Vull dir, les carreteres havien de passar totes per Madrid. Si no, la corona no feia cap contribució. Si entenem això, si entenem concretament el radial de Madrid que ve de tan antic, entendrem no solament això, entendrem els aeroports, entendrem la Renfe, entenem la creació de l'AVE i la no creació del corredor mediterrani, perquè ja a l'any 1844 es parlava de crear una línia de Múrcia a Figueres amb el finançament francès, que veient el poc interès que tenia el govern central, doncs els francesos es van retirar i tot això ha quedat, doncs ja no cal que els ho expliqui perquè ja sabem com està. A mi m'agradaria ara fer un petit repàs als carrilets, que és una cosa molt nostra, ens causa, sempre parlem dels carrilets i ho fem amb una certa economia, perquè són com una cosa molt identitària nostra. La denominació de carrilet sembla que s'utilitza per primer cop a la conca del Llobregat per diferenciar-lo de les xarxes de via ampla. Ja tothom parlava del carrilet perquè ja es veia que era una química més petit. Pel que fa a l'atracció, les locomotores havien de ser de vapor, xemeneia alta i bieles. L'accepció inicial, evidentment, vull dir, ara continuem utilitzant la denominació carrilet, però l'accepció s'ha ampliat. Vull dir, ara ja no anem amb màquines de vapor, no. I el carrilet també neixen quan el vapor estava en el moment més àlgid i com el transport de mercaderies de producció local que feia necessari un mitjà de transport. O sigui, els ferrocarrils sempre van molt lligats, sobretot als seus inicis, a produccions locals. Produccions que una localitat, doncs, no sé, Sallent al potassi, per exemple, doncs necessitava transportar aquest potassi. El ferrocarril era una bona manera. I això molts altres indrets. I el transport també, vull dir, el ferrocarril era més ràpid, més eficaç i permetia que segons quines mercaderies no es fessin malbé tan aviat. Llavors el carrilet neix cap a finals del segle XIX, principis del segle XX. I hi havia aquestes categories de transport, que serien el ferrocarril o tren gran, carrilet, diligència, carro i tartana. Així estaven, aquesta era la jerarquia de transport. I llavors tenim línies de carrilets que, bé, anirem passant. Aquest és el carrilet de Frassà-Palamós i aquí trobem a Josep Pla. El carrilet de Sant Feliu de Guíxols a Girona, que se li deia el Feliuet. El carrilet de la Garrotxa, Girona-Olot i Pont del Pasteral. Aquest és el Pont del Pasteral i passava per aquí. Carrilet de Manresa a Berga i aquesta és la locomotora que es coneix com locomotora Berga. El carrilet Igualada a Martorell i aquí veiem una fotografia de quan es va celebrar el 125è aniversari. El carrilet Igualada a Martorell i el carrilet Barcelona-Martorell. Per això en aquests moments Martorell és un punt de transvasament, vull dir, perquè ja en aquell moment passaven moltes no, però ja començava a ser una ciutat de punt d'intercanvi. Després hi havia el carrilet del Ciment, que és aquest d'aquí, que és la Pobla de Lillet, Guardiola de Berguedà i Castellar de n'Hug, i el carrilet de Reus a Salou. La Cremallera de Llúria i el Cremallera de Montserrat. Aquí veiem una postal de la Cremallera de Montserrat i aquí quan s'estava fabricant, quan s'estava fent la construcció de la Cremallera. El carrilet Mollerussa a Balaguer i el carrilet de Tortosa a la Cava. I aquí la meva intervenció acaba. He provat de ser breu, com em van demanar, però jo crec que ha sigut una bona mirada
a veure que nosaltres vam fer, com poden veure, molts carrilets, molts trens, moltes vies, i que finalment tot ha anat a parar a una centralització no massa encertada. Moltes gràcies i fins un altre dia. Moltes gràcies per centrar-te tant en l'encàrrec que havies fet, que heu complert. Parlo en plural perquè tu mateix has dit que està fet a 4 mans, doncs per completar aquesta visió que teníem. Tinc entès que el franquisme va expropiar gran part d'aquesta xarxa ferroviària catalana que teníem, és així? Si li podeu passar... Espera't un moment, que si no, no quedarà gravat. Si li pots passar el micro per aclarir aquesta expropiació. Sí, gràcies. No, dic, efectivament, com diu en Josep Ferrer, aquí hi va haver un final dràstic del que havia sigut el model de xarxa ferroviària catalana, que bàsicament es va establir com des de sempre a Catalunya hem hagut de fer les coses, que és per iniciativa privada, amb capitals i dificultats financeres 1.000, amb entrebancs administratius, burocràtics i polítics 2.327, i etcètera. El que és curiós, i com deia molt bé la Sílvia Fortuny, és que amb totes les dificultats del món, Catalunya es dota en el segle XIX d'una xarxa bàsica que no aniria gaire lluny del diagnòstic que ens feia el senyor La Rosa, és a dir, que diguem-ne contemplava uns eixos que eren uns eixos bastant lògics, els que en aquella època, diguéssim, no són els mateixos que ara, però que ja hi havia aquesta mentalitat una mica de servei públic, encara que en aquest cas era de gestió empresarial, privada, i que, evidentment, aquest model es va estrellar contra una guerra que en diem incivil, que és la guerra d'Espanya, que, entre altres coses, naturalment va produir la destrucció de la major part dels actius d'aquestes companyies, és a dir, no només es van saltar els ponts a base d'anar-los bombardejant i fer-los desaparèixer, en la retirada, per exemple, de l'exèrcit de la República cap a la frontera francesa, sinó que, a més, la majoria dels equips, diguéssim, mòbils, és a dir, de trens, màquines, etc., van quedar tan tocats, tan fets malbé, que pràcticament a l'any 40, quan es comença a intentar restaurar la circulació, la mobilitat per la via fèrria, era pràcticament impossible. És a dir, les mateixes empreses que havien sofert, diguem-ne, un procés de descapitalització arran del conflicte bèl·lic i, naturalment, de pèrdua d'actius per tot arreu, doncs no hagués sigut molt difícil en un territori hostil, és a dir, nosaltres érem els enemics, érem els vençuts, i per tant era molt difícil imaginar, jo ara em trasllado a la mentalitat dels possibles empresaris d'aquells anys 40, de poder restituir, de poder modernitzar i de poder tornar a posar en funcionament la xarxa. Per tant, què va passar? Doncs que entre ideologia, interessos i polítics i els resultats bèl·lics i la catàstrofe econòmica consegüent, doncs decret d'incautació de totes les companyies catalanes, i aquí s'ha acabat el bròquil, i aquí comença la famosa història de la Renfe, que ens ha portat això, que el tren es pari perquè hi ha un beneit que tira una pedra. O sigui, estem ja al final d'un procés que, afortunadament, pel que ens ha explicat en la Rosa, en Manel La Rosa, doncs jo penso que hi hauria una possible via de sortida, però que s'hauria de plantejar molt seriosament, i que a nivell polític cal estirar les orelles a tota aquesta colla d'orelluts que tenim aquí en l'administració espanyola a Catalunya, diguem-ho així, perquè no m'atreveixo a dir el govern de Catalunya, que hauria de ser. I només per acabar, recordo molt clarament que hi va haver un projecte, que va ser el famós projecte de túnels del Tibidabo, en l'època, em sembla que eren els anys 70, finals, i que va quedar avortat per una raó, diguem-ne, complexa,
però que entre altres causes hi havia una, diguem-ne, evident corrupció potenciada pel famós alcalde de Barcelona, senyor Porcioles, que es va destapar, no sé si va ser l'any 74 o 75, ara no ho recordo ben bé, amb la implicació de moltíssima gent, perquè entre altres coses, per exemple, el túnel que van fer, que ara és vigent, diguéssim, no? És el túnel aquest que va paral·lel a la via dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya pel cantó de Vallvidrera, doncs van fer un canvi de traçat d'una manera així amagada, de tal forma que xafaven, diguéssim, totes les propietats de la gent que històricament ja des del temps de les berenades a les planes doncs s'havien anat construint, no? Totes aquelles cases que són més o menys legals. N'hi ha que ho són bastant, com les de Valldorets i aquestes, però n'hi ha que no gaire, com les de les Planes, per exemple. Però és igual, al marge d'això van canviar el traçat de l'autopista, la van ficar a damunt de les cases i això va ser denunciat, van haver de paralitzar tot aquest projecte i van haver de fer doncs, tota una sèrie de coses. Això va impedir que aquell projecte inicial que tenia sentit de foradar per 3 llocs, diguéssim, la muntanya de Collserola, doncs que acabés convertint-se o possibilitant, facilitant, diguéssim, una inversió que ens hagués fet passar, doncs, diguem, el transport públic ferroviari pel túnel d'Horta o pel túnel de... O sigui, n'hi havia 3 de previstos, no? Bé, potser encara hi som a temps, no ho sé, però podria ser molt interessant que en el debat d'avui aquí no fóssim 10 o 12, sinó que sigués això amb gent dreta allà darrere, perquè aquest tema és crucial pel futur de la nació catalana. O som capaços de resoldre això o ja podem anar-nos retirant de l'escena perquè acabarem fatal. Gràcies. Molt bé. Doncs havíem promès que després d'aquestes dues ponències faríem un quart d'hora de descans, doncs complim les previsions i per tant a 2:15 reprenem amb en Santiago Montero. D'acord? Fins ara mateix.